Què tal? Heu dormit bé? Heu descansat? Sí? Com va això d'estar per l'Àfrica? Bé? Bueno, me n'alegro moltíssim. Demà, a l'hora del Zoom, posarem en comú totes les fruites i animals que heu investigat sobre l'Àfrica. D'acord? Avui toca mates. Sí, una miqueta. Ei, us en recordeu d'aquestes peces? Sí, segur que a casa vosaltres també teniu moltes peces d'aquestes per fer construccions, oi que sí? Doncs bé, avui aprendrem alguns noms d'aquestes peces perquè són figures geomètriques amb volum. Què vol dir en volum? Em direu, Alba, si l'altre dia ja ens vas ensenyar les figures geomètriques, el triangle, el quadrat, el cercle, el rombe, el rectangle... Sí, però són figures planes les que us vaig ensenyar. Què vol dir? Doncs, per exemple, el, la cartolina del Bluetà que us ensenyo. És un rectangle, però és primet, oi? No té volum. Us vaig ensenyar les figures geomètriques planes. Jo avui us ensenyaré les que tenen volum. Les figures geomètriques amb volum les podem trobar també per tot arreu, de casa, del carrer, de l'escola, d'allà on sigui. Avui les aprendrem, no totes, només algunes, i un proper dia n'afegirem algunes altres. Per aprendre els seus noms i les seves característiques serà important que avui escoltem bé, mirem bé i busquem coses per casa que s'assemblin a aquestes figures geomètriques en volum. Comencem? Comencem amb els exemples. Mireu, el primer que us he ensenyat és aquesta. Es diu cub. És un cub. Segur que alguns de vosaltres us recorda a algo que tenim a classe per jugar. Molt bé, a un dau, faltarien els puntets. Sí? El cub no el podem confondre amb el quadrat, que tenia els costats iguals perquè era una figura plana. El cub és una figura geomètrica amb volum. Què tenim per casa que pugui ser un cub? Doncs jo he trobat una caixeta. Vaig comprar un dia una crema i va venir amb aquesta caixeta. Té tots els costats iguals, per tant aquesta caixeta és un cub. Tot i que aquí tinc un super mega cub per ensenyar-vos a vosaltres. Ja tenim la primera figura geomètrica en volum, el cub. Una altra figura geomètrica important és aquesta. Què direu ara, què és això? Doncs es diu esfera. Això que nosaltres a vegades li diem pilota, es diu esfera. No ho podem confondre en quan us vaig explicar que era un cercle. Un cercle pot ser un braçalet, sí, però és una figura geomètrica plana. L'esfera és en volum. Podria ser la lluna. O podria ser una pilota, del que sigui. La pilota és l'esfera. Us ensenyo, us explico i us presento el cilindre. Què és un cilindre? Doncs el cilindre, per exemple, pot ser perfectament un gerro per posar flors. Té dos costats plans i tot l'altre no és pla. A aquesta figura geomètrica se li diu cilindre. Què tenim per casa que tingui la mateixa forma que el cilindre? Doncs jo he estat buscant i he trobat la part interior del rotlle de paper de vàter, que s'assembla al cilindre. Sí, és de forma cilíndrica. També he trobat una espelma. Té forma cilíndrica. I també he trobat un esprai pel cabell, que té forma cilíndrica. Mare de Déu, quantes coses tinc a casa que són cilíndriques. Molt bé, recordem a què hem comparat cada figura geomètrica. Doncs el cilindre l'hem comparat perquè tenim per casa doncs, un esprai pels cabells, una espelma, un cartó del lavabo,
un gerro. I el cub l'hem comparat amb una caixeta, amb una peça de construcció, i l'esfera amb una superpilota. Molt bé, avui hem après el nom de 3 cossos geomètrics amb volum: el cilindre, el cub i l'esfera. N'hi ha més, de molt xulos, però els deixarem pel proper dia, d'acord? Deixarem la piràmide per un altre dia i deixarem el con per un altre dia. Avui, amb aquests 3, de moment és suficient. Bé, per reconèixer aquestes figures geomètriques és molt fàcil recordar que l'esfera s'assembla a la pilota i rodola. Per què rodola? Perquè no té cap costat. En canvi, el cub, com per exemple quan tireu el dau, rodola amb dificultat. Per què? Té 6 costats el cub. D'acord? I tots són iguals. Tots són iguals. I el cilindre té 2 costats. Un a dalt i un a baix. Tot l'altre és com si fos l'esfera. Sí? No hi ha més costats. Doncs avui ja hem après aquestes 3 figures geomètriques molt importants. I què voldré que feu vosaltres? Doncs l'activitat d'avui que m'heu de retornar és aquesta. Forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Voldré que feu el que he fet jo, buscar per casa, sigui la cuina, al lavabo, a l'habitació, on sigui, busqueu unes quantes coses que tinguin la forma de l'esfera, la forma del cub i la del cilindre. Sí? Les busqueu i les poseu juntes. Doncs ara que heu vist com ho he fet jo i com m'agradaria que m'ho retornéssiu, mentre espero les vostres feinetes, perquè jo ja he fet la meva, me'n vaig una estona a jugar a bàsquet. Fins després! Viatgers i viatgeres, la feina que heu de fer és la següent. Heu de buscar coses per casa que tinguin la forma de l'esfera, del cub i del cilindre. Les agrupeu, feu un cartellet per cada una de les figures geomètriques i ens els presenteu així, com ho estic fent jo ara. Vinga, que sortirà tot molt bé. Un petó.